Sí, moltes gràcies. Bé, de fet, es tracta d'un membre de l'Institut, de manera que no requereix doncs, presentació especial, però haig de dir que va bé doncs, de fer una mica de recordatori de qui és cadascú, no? I he pres quatre notes respecte del Joan Ramon Laporta, que el conec de fa molt temps. Haig de dir que inclús l'he patit, perquè era un home extraordinàriament actiu i crític respecte a tot, i era, estava a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Medicina, fa molts, molts anys, i llavors doncs, ja tenia una visió molt, molt lúcida de com funcionaven les coses i de quines aportacions s'havien de fer per, imprescindibles per tal de que les coses anessin millor. I aquest és el record que tinc jo d'ell. Haig de dir que en aquest període, que han passat molts anys, que no vull ni pensar-ho, doncs ha esdevingut catedràtic de farmacologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, és cap de servei de farmacologia clínica de l'Hospital del Vall d'Hebró, és director general de la Fundació Institut Català de Farmacologia, és del Centre Col·laborador de l'OMS per la Recerca i la Formació en Farmacoepidemiologia des del 1998, durant més de 30 anys ha col·laborat com a assessor i investigador en el Departament de Salut de la Generalitat, el Ministeri de Sanitat, l'Agència Espanyola de Medicaments, l'Agència Europea de Medicaments, l'Organització Mundial de la Salut, la ONU, la UNICEF, el Banc Mundial, i ha sigut col·laborador i de més de 40 països en relació a la seva temàtica. De manera que estem davant d'una persona que coneix molt bé aquest món del qual ens parlarà i que haig de dir que ha sigut sempre una mica conflictiu en el món que ens rodeja. I això a mi em produeix una certa satisfacció, perquè el món, ja sabeu molt bé tots, que no és ben bé perfecte i que cal algú que recordi les coses que s'han de millorar del conjunt. Doncs bé, aquest és el Joan Ramon Laporta i jo el convido doncs, a fer aquest discurs de presentació que estic segur que tots us satisfarà. Endavant. Bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, Francesc, per la presentació. Jo també recordo haver tingut un degà que era conflictiu, també. I que, no, que de vegades no apretàvem prou. Ai, però ja fa tants anys de tot que més val que ho oblidem. En primer lloc, volia, a part d'agrair-vos la vostra presència, agrair, en primer lloc, als membres de la secció de l'Institut, l'haver-me escollit com a membre i també el plenari de l'Institut per haver-me donat aquest honor. Realment em sento molt honorat de ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans i espero poder-hi fer una aportació des del que és el meu camp de treball i també la meva manera de veure les qüestions en relació a la salut, la terapèutica, la voluntat de guariment de l'ésser humà i l'ús dels medicaments. Per aquest discurs he escollit un tema que em sembla que era quasi un gol cantat, no? L'efecte dels efectes indesitjats dels medicaments sobre la salut pública. No conclouré que hi ha un nombre determinat de víctimes de cada tipus dels efectes indesitjats, però sí que voldria explicar-los primera què són els efectes indesitjats en el context de com utilitzem actualment els medicaments i com els avaluem i com investiguem sobre els medicaments. I segona, veure algunes coses que hem estat veient de la història, de l'estudi dels efectes indesitjats i algunes qüestions que hem vist a Catalunya, perquè em sembla que avui era dient que parlés de la situació del nostre país en aquesta qüestió. El discurs escrit que he lliurat per ser editat és més general sobre els termes de definicions i de terminologia i històrics, i en canvi avui penso que potser val més la pena que a part de fer una introducció breu sobre el que són els efectes indesitjats, doncs parli una mica de la situació que hi ha aquí a Catalunya.
Quan un fàrmac és comercialitzat, se suposa que ha passat com a mínim per un assaig clínic controlat. Un assaig clínic controlat és un experiment en el que l'investigador selecciona uns pacients determinats, és important d'allà on els treu, després els assigna per sorteig a un tractament experimental, el nou fàrmac, per exemple, o un tractament de control, que pot ser un placebo o un fàrmac ja utilitzat pel tractament d'aquesta malaltia o per la seva prevenció, i després es fa la intervenció, és a dir, els de dalt, els del grup experimental, reben el medicament, els altres no, o reben un altre tractament, i després es compara què és el que ha passat després d'un temps en un grup i l'altre. Quan el control és placebo, de la diferència d'eficàcia, és a dir, de la diferència de guariment, de velocitat del guariment, de prevenció de malalties si es tracta d'una vacuna o d'un altre tractament profilàctic, entre un grup i l'altre, en diem eficàcia. És a dir, l'eficàcia és la capacitat d'una intervenció terapèutica per modificar favorablement el curs d'una malaltia o d'un símptoma. En qualsevol assaig clínic, i perdonin-me els de lletres, però em sembla que no és una qüestió, jo dic en broma, perquè hi ha gent de lletres aquí que sap moltes més matemàtiques que jo, doncs he de començar per una qüestió que serveix per explicar per què nosaltres fem càlculs de nombre de persones que pateixen un efecte indesitjat. En un assaig clínic en diem risc atribuïble a la diferència d'incidència de la malaltia entre el grup control i el grup experimental. És a dir, si un grup ha rebut un tractament per prevenir l'infart de miocardi i l'altre no, la incidència d'infart de miocardi serà més gran en el grup control que en el grup experimental, que ha rebut, per exemple, àcid acetil salicílic, i aquí tenim la diferència d'incidències, que és el risc atribuïble. Doncs bé, podem calcular el nombre de persones que cal tractar amb el medicament per evitar, per exemple, un infart de miocardi, o per evitar un cas de sarampió en el cas de la vacuna del sarampió. És l'NNT, el nombre que cal tractar, que es calcula a partir del risc atribuïble o de la inversa del risc atribuïble multiplicada per 100. Anàlogament, quan en un assaig clínic trobem diferències d'efectes indesitjats entre un grup i l'altre, també podem calcular, pel mateix mètode i amb la mateixa fórmula, el nombre que cal tractar per produir una víctima d'aquest efecte indesitjat. Doncs bé, els assaigs clínics, tots els medicaments que es comercialitzen, com els deia al principi, passen per assaigs clínics. I l'assaig clínic determina el que en diem l'eficàcia d'un medicament. Però l'eficàcia no implica que hi hagi garantia de que això sigui útil, sigui beneficiós en la pràctica, per diversos motius. Primera, el nombre de pacients que participen en un assaig clínic abans de la comercialització d'un nou medicament és de l'ordre d'uns centenars o d'uns milers. Rarament passa dels 10.000. Però un cop el medicament és comercialitzat, i aquest és un fenomen global, aquest fàrmac pot ser utilitzat per molta més gent, de l'ordre de desenes de milers a desenes de milions de persones segons la indicació del tractament. Esclar, això fa que els efectes indesitjats, que són rars, que tenen una incidència baixa, doncs no sempre puguin ser observats. Suposem un efecte indesitjat que té una incidència de l'1%. Esclar, si nosaltres volem, per exemple, tirem el dau per treure, per tenir una garantia de que traiem el 6 una vegada, si tirem el dau 6 vegades, no la tenim. Hem de calcular el 95% de probabilitats de que surti un 6. En aquest cas, si tenim un nou medicament i aquest nou medicament fa un efecte estrany, mai vist, per exemple, que et surti una cua a la galta dreta de color verd amb estrelletes de color lila, una cosa mai vista, no? Doncs, quants pacients li hem de donar aquest nou medicament per tenir un 95% de probabilitat d'identificar això? Doncs a 400. Si la incidència és 10 vegades més baixa, a 4.000. Si la incidència és encara 10 vegades més baixa, a 40.000. Esclar, tot això fa molt difícil que en els assaigs clínics amb centenars o milers de pacients que es fan amb un medicament abans que surti al mercat s'identifiquin efectes indesitjats, diguem-ne, de baixa o freqüència o de freqüència intermèdia. Ara bé, si després el medicament que produeix un efecte cada 1.000 pacients, per exemple, el pren 1 milió de persones, tindrem 1 miler de víctimes. És a dir que, encara que sigui un fenomen rar amb els números petits, quan això surt al mercat, les coses es multipliquen. Què més passa?
Doncs entre l'assaig clínic controlat, que mesura l'eficàcia, que els deia, comparada amb placebo, i la pràctica clínica habitual, que és allà on es dona l'efectivitat que volem d'un medicament, també la diferència del tractament és que la durada canvia molt. Per exemple, els assaigs clínics amb medicaments per la hipertensió arterial duren 3 o 4 mesos, típicament és el que exigeixen les agències reguladores per aprovar un medicament com a antihipertensiu, però després quan un pacient pren aquest nou antihipertensiu el prendrà probablement per tota la vida. En els assaigs clínics s'exclouen les poblacions d'alt risc, la gent molt gran, els nens petits, de vegades amb criteris aparentment ètics o suposadament ètics, o la gent que té antecedents d'una malaltia, o la gent que té més d'una malaltia a la vegada. Però en la pràctica clínica, atenció primària, un 45% dels pacients presenten la patologia per la que consulten i alguna altra d'associada. I en els hospitals és més d'un 60% dels pacients que presenten patologies associades. Per tant, les poblacions que participen als assaigs clínics són molt més sanes que les que després prendran el fàrmac. Tenen menys riscos. Les poblacions que participen als assaigs clínics no tenen altres malalties, com els deia, mentre que en la pràctica clínica això és freqüent. Les patologies en les que es proven els medicaments en els assaigs clínics són molt ben definides. Per exemple, es prova un antiinflamatori no esteroidal per una malaltia reumàtica. I els pacients han de tenir una malaltia que es diu artritis reumatoide, per exemple, o artrosi, si es fa un altre assaig clínic en artrosi, amb uns criteris molt, molt rigorosos. Però la majoria dels pacients a la pràctica clínica no compleixen aquests criteris. A més, després d'aquest antiinflamatori que s'ha provat en aquest assaig clínic de l'artrosi, el donaran per un dolor al muscle, per un turmell torçat, etc. També quan els pacients participen en assaigs clínics es limita el nombre d'altres fàrmacs que es donen, mentre que després en la pràctica habitual, després ho veurem, els pacients van polimedicats. És a dir, que abans que un medicament es comercialitzi, és difícil que en sapiguem les interaccions farmacològiques amb altres medicaments. En un món, ja els hi avanço, que està dominat per la polimedicació i a més de la gent gran, que és més fràgil davant dels efectes dels medicaments, doncs això és com una espècie de bomba de rellotgeria o com a mínim d'un territori d'incertesa molt ampli. Normalment en els assaigs clínics les dosis són constants, el pacient s'ho pren bé, en la pràctica clínica són més variables, el patró d'ús és més continuat, el pacient compleix més en la prescripció perquè està més motivat, sabent que participa en una investigació, que en la pràctica clínica on l'ús és més erràtic, i també el seguiment clínic és naturalment més curós perquè hi ha més incertesa, cal protegir el pacient, mentre que en la pràctica clínica tot és menys curós. És a dir, que de l'eficàcia a l'efectivitat en matèria de terapèutica hi ha una dificultat, hi ha una diferència enorme. Per altra banda, això seria com un raonament de què passa amb els medicaments quan surten al mercat i la necessitat de vigilar-los després del mercat. Però, per altra banda, tots sabem que els medicaments s'usen, el mateix medicament s'usa molt en un país, poc en un altre, molt a Catalunya, poc a Andalusia. Per què? Doncs perquè hi ha tota una sèrie de fenòmens que l'Organització Mundial de la Salut descriu com la cadena del medicament, que descriuen el que en podríem dir el pas del medicament per la comunitat. El medicament és desenvolupat normalment per un laboratori farmacèutic basant-se en dades d'investigació bàsica produïdes normalment pel sector públic. És presentat a registre i els ministeris de salut en fan la regulació i l'aproven o no l'aproven. És un bé de consum subjecte a control de l'Estat, a control estricte de l'Estat. El medicament és comercialitzat i pot ser comercialitzat amb més o menys agressivitat segons la legislació i la situació de cada país. La distribució física del medicament, des d'allà on es fabrica fins allà on es consumeix, aquí no és tan important, però a països subdesenvolupats pot provocar problemes també. Després el medicament és prescrit normalment per un metge, és dispensat normalment en una oficina de farmàcia i finalment és utilitzat. Esclar, com a sanitaris, com a metges, com a professionals sanitaris, ens interessa l'ús que se'n fa i les seves conseqüències, beneficioses i adverses. Però tot el que passi abans determina en gran manera el que passa al final. Avui no tinc temps d'estendre'm en aquestes qüestions, però l'estudi de totes aquestes qüestions també és el que ara veurem, que és la farmacoepidemiologia. Fem unes quantes definicions. Primera, què és un efecte advers d'un medicament?
Els termes efecte advers, reacció adversa i efecte indesitjat, i també, en certa manera, efecte iatrogènic, encara que em sembla que a mi que iatrogènic, si més no, des del punt de vista etimològic, és un concepte més ampli, perquè vol dir produït pel metge o per qui cuida, doncs es consideren sinònims. I es defineixen com un efecte que és perjudicial, un empitjorament de la malaltia, l'aparició d'un nou símptoma o signe, que pot aparèixer amb les dosis habitualment utilitzades en terapèutica, o també, segons una correcció de la definició internacional de l'OMS, en dosis també més elevades en cas d'intoxicació. També es parla d'esdeveniments adversos, que és quan un pacient presenta un esdeveniment advers, un episodi d'una determinada patologia, però no se sap si és causalment atribuïble al medicament o no. Ara, els efectes adversos dels medicaments no són especials, no són un diagnòstic que cal tenir un ull clínic, cal estar molt atent a l'anamnesi, sobretot. Per exemple, m'he imaginat una sèrie de malalties que em venen de seguida al cap, digestives, que poden ser produïdes per medicaments. I la llista és curta, en trobaríem moltes més. N'hi ha de més greus, de menys greus, etc. Malalties neurològiques, pràcticament totes les malalties neurològiques poden ser produïdes per medicaments. O fins i tot en una especialitat com l'oftalmologia. Hi ha una quantitat amplíssima de patologies oftàlmiques, que poden ser produïdes per medicaments. O, per exemple, en cardiologia, no cal dir, totes les patologies del cor i dels vasos i cardiovasculars poden ser produïdes, afavorides, desencadenades per fàrmacs, segons el mecanisme d'acció. Els efectes adversos, com diu el títol de la meva presentació, tenen molta rellevància sanitària. Constitueixen un 5 a 10% de tots els ingressos hospitalaris, un 5 a 10% de tota la patologia visitada a atenció primària i un 25 a 30% dels pacients hospitalitzats en pateixen algun. Aquests percentatges, com vostès saben, són sempre relatius perquè depenen de la definició que fem d'efecte advers. La gravetat és important i, com a mínim, la repercussió en salut pública és també important. Als Estats Units, l'Institut de Medicina, que ara ha canviat de nom fa 3 mesos, es diu Reunió de les Acadèmies de Medicina dels Estats Units, estima que els efectes adversos dels medicaments són actualment la tercera causa de mort, però això cal matisar-ho. L'Institut de Medicina dels Estats Units diu que l'any 2014 hi va haver 635.000 morts per infart de miocardi o cardiopatia isquèmica, primera causa de mort, entre 320 i 340.000 per càncer, segona causa de mort, de les estadístiques oficials de mortalitat que són per aparells i sistemes, i 110 o 112.000 morts per malaltia pulmonar obstructiva crònica. Ara, hi ha causes indirectes de mort. Atès que els medicaments poden causar mort per càncer, per infart de miocardi, per qualsevol altra patologia, per diabetis també, per accidents de trànsit i de més, els medicaments produeixen, segons estimació de l'Institut de Medicina, 106 morts anuals directament, més altres 100 a 102.000 morts més degudes a errors de medicació que condueixen a que el medicament produeixi un efecte advers. Ara els hi mostraré com aquesta xifra que estima l'Institut de Medicina és clarament una infraestimació. L'Agència Europea del Medicament estima que a Europa hi ha al voltant de 200.000 morts causades per medicaments anualment i a mi em sembla que també això és una infraestimació perquè de fet es basa en una extrapolació poblacional directa de la xifra dels Estats Units. La xifra de l'Institut de Medicina dels Estats Units ve d'un estudi que es va publicar l'any 98, en el qual es varen revisar tots els estudis que s'havien fet en els 30 anys anteriors en serveis d'urgències i entre malalts ingressats de diferents hospitals, de diferents estats i de diferent nivell d'atenció en el conjunt del país dels Estats Units. I aquests estudis havien identificat una mitjana d'un 4,7% dels ingressos hospitalaris a través d'urgències, de les reaccions adverses causades per medicaments a urgències eren qualificades de greu, que vol dir que amenacen la vida del pacient, i un 0,32% varen resultar mortals. Entre els pacients ingressats, els percentatges corresponents, entre tots els estudis dels pacients ingressats, els percentatges corresponents van ser 2,1% i 0,19%. Tot això
projectat el nombre de persones que arriben a serveis d'urgències anualment, d'urgències hospitalàries anualment als Estats Units, o que estan ingressats en hospitals als Estats Units anualment, doncs donava aquestes xifres de malalties de reaccions adverses greus i de reaccions mortals, 43.000 a urgències i 63.000 entre pacients ingressats. És evident que aquest estudi no veu les reaccions adverses que ocorren fora de l'hospital i que maten el pacient abans que arribi a l'hospital. Però també, sobretot, és evident que aquest estudi, que és de l'any 98, que examina estudis fets anteriorment, no té en compte l'enorme contribució que, com ara els explicaré, han fet els medicaments a la producció de patologies molt més comunes que inicialment no es pensava que fossin causades per medicaments. Em refereixo a càncer, infart de miocardi, accident vascular cerebral, pneumònia, caiguda i fractura de fèmur i el resultat que pot ser un augment de la mortalitat, etc. Des del punt de vista de com es produeixen i per què es produeixen els efectes adversos dels medicaments, hi ha hagut moltes classificacions, algunes per mecanismes, algunes de caire més epidemiològic, però bàsicament la classificació que s'utilitza més avui arreu és la classificació dita de Rawlins i Thompson, que els classifica en el tipus A, que seria una exageració de l'efecte del medicament, per exemple, un anticoagulant, si l'efecte és exagerat, pot produir hemorràgies, o de tipus B, en anglès bizarre o en francès bizarre, que vol dir estrany, rar, que no comú, que serien reaccions inesperades perquè no tenen que veure amb el mecanisme d'acció del propi fàrmac. Les de tipus A normalment són descrites en animals, però les de tipus B no les veiem en els estudis animals abans de passar als assaigs clínics. Les de tipus A tenen que veure amb l'acció farmacològica del fàrmac. Si aquest fàrmac, per exemple, que els diré jo, és un anticolinèrgic, doncs produirà sequedat de boca. És indestriable del fet que li busquem aquest efecte anticolinèrgic. Les de tipus B no tenen que veure amb l'acció farmacològica. La penicilina la donem com antibiòtic per curar malalties, però pot produir xoc anafilàctic, que és una reacció de xoc, de caiguda de la pressió arterial, que no té res que veure amb l'efecte antibacterià. Les de tipus A són previsibles des del punt de vista del coneixement farmacològic que tenim al fàrmac, les de tipus B no. Les de tipus A naturalment són relacionades amb la dosi, més alta és la dosi en termes absoluts o relatius, més probable és la reacció i més intensa és, les de tipus B no tenen relació o gairebé no tenen relació amb la dosi. La incidència de les de tipus A normalment és elevada i les de tipus B és baixa. I en general, no sempre, les de tipus B tenen més gravetat, en mor un percentatge més alt dels pacients que la tenen i les de tipus A són una mica menys greus. En el curs de tota l'evolució que hem fet tot el grup que formem ara a l'Institut Català de Farmacologia, hem passat molt o hem enriquit el que és la nostra disciplina bàsica, que és la farmacologia clínica, l'estudi de l'efecte dels medicaments en l'espècie humana, amb l'estudi d'una dimensió de la farmacologia clínica, que és l'estudi de l'ús i els efectes dels medicaments en grans poblacions i en el conjunt de la comunitat, si és possible. És a dir, l'estudi de veure què en traiem de bo, què en traiem de dolent i com podem millorar aquest balanç entre beneficis i riscos que traiem dels medicaments. I igual que en farmacologia bàsica, podem distingir una farmacodinàmia, és a dir, aquella part de la farmacoepidemiologia que estudia les accions del fàrmac sobre la comunitat, la seva efectivitat, els seus efectes adversos, i podem distingir també una farmacocinètica, la manera com la comunitat absorbeix, pren el fàrmac, l'absorbeix, el distribueix, el metabolisme, el metabolitza i després l'excreta i arriba al seu punt d'acció, que seria l'ús, no? El transporta a través de la prescripció i la dispensació. Suposo que tots vostès estan familiaritzats amb aquesta imatge, la d'un nen de Focomelia que va aparèixer, en fi, moltes fotos d'aquestes van aparèixer a principis dels anys 60 en publicacions mèdiques. Aquesta la vaig treure de la revista JAMA, la revista de l'Associació Mèdica Nord-Americana. Com també saben, la focomèlia va ser un efecte advers de la talidomida que va estar comercialitzada entre l'any 1959 i l'any 1962. En el discurs escrit explico en detall la història
I no solament que s'havia estudiat poc, sinó que hi va haver frau molt clar amb la seva investigació. Per cert, un article de la setmana passada a la revista Lancet explica, a tall una mica, si volen, folclòric, però també realment inquietant, que les primeres proves amb talidomida es van fer en presoners de camps nazis durant la Segona Guerra Mundial. Bé, aquests nens van néixer perquè la talidomida no havia estudiat, no havia estat prou estudiada, a més s'havia comès frau amb el seu estudi, però en els anys 90 i 2000 també tenim nens nascuts en focomèlia per talidomida. Per exemple, aquest nen és de Brasil, on la talidomida es ven sense gaire control a farmàcies perquè s'utilitza pel tractament de certes formes rares de lepra, la prometosa, de l'eritema leprós, en el qual té una efectivitat, la veritat, més que discutible. Els nens de la talidomida es van anar fent grans, i encara més grans. Aquest és un avi espanyol de la talidomida. I Espanya és l'únic país del món on el laboratori Grünenthal, fabricant de talidomida, no ha volgut indemnitzar les víctimes. I realment jo em vaig assabentar que existia l'associació AVITE, Associació de Víctimes de la Talidomida d'Espanya, llegint el British Medical Journal i trobant-hi aquesta fotografia dels d'AVITE, que aquí no sortien mai al diari, manifestant-se davant de l'ambaixada britànica a Londres, i així es va conèixer aquí molta gent la seva presència perquè no estaven vetats en la premsa espanyola. Uns anys després, el País, entre altres diaris, va rectificar la seva opinió sobre la talidomida i ja parlava d'aquests 50 anys quan la cosa va arribar al Tribunal Suprem, i també el Tribunal Suprem va fallar en contra i ara està en el Tribunal Constitucional i per arribar al Tribunal d'Estrasburg, l'associació AVITE, que no ha rebut indemnització. Per contra, als Estats Units, el president Kennedy va condecorar uns anys després a la doctora Kelsey, que va morir fa 4 setmanes, sortia a l'obituari a la necrològica a la revista Lancet també, que va ser la funcionària de la FDA nord-americana que es va mirar el dossier del medicament i va dir que aquell medicament no podia ser aprovat. Aquí va començar la història de la farmacovigilància, amb una malaltia molt rara, que va cridar de seguida l'atenció, perquè el naixement d'un nano amb les extremitats tan mal formades és un fenomen realment molt, molt rar i de molt baixa freqüència, i que, per tant, crida més l'atenció del clínic, que es té tant més tendència a preguntar-se quina ha estat la causa d'allò. Quan un pacient ingressa a urgències amb un infart de miocardi, el clínic no es pregunta si ha pres un voltaren que li ha pogut provocar aquell infart, que pot. Però, en canvi, quan neix un nen amb una malformació tan rara, la pregunta és molt més gran. També, pocs anys després, uns metges de Boston varen descobrir primer un cas, després un altre, cap de dos anys el primer cas ja en van descobrir un tercer i en el quart any ja n'havien descobert 8 d'una nova forma de càncer, que era l'adenocarcinoma vaginal de cèl·lules clares, de cèl·lules que no agafaven la tinció, i això era normal per aquest tipus d'adenocarcinoma ja per si rar. I aquests metges d'una clínica de Boston, que és un dels principals hospitals de Boston, van tenir la sort que allà no existia la informàtica, els ordinadors ni res, estem parlant dels anys 60, doncs es guardaven les històries clíniques de 40 anys abans i, casualment, d'aquests 8 casos, d'aquestes 8 noies amb adenocarcinoma vaginal de cèl·lules clares, 7 havien nascut en aquest hospital i es guardava la història obstètrica de la seva mare. I així vàrem poder comparar que aquestes noies, totes elles, havien estat exposades a dietilestilbestrol, un estrogen sintètic sintetitzat per Charles Hobbs, un bioquímic anglès, que per motius humanitaris no el va voler patentar i va permetre que es comercialitzés com a fàrmac, que va ser molt popular als Estats Units a final dels 50 i sobretot a principi dels 60 per prevenir el part prematur, l'avortament, etc. I en sortien anuncis com aquest que veuen vostès. La farmacovigilància, per tant, va començar amb patologies molt estranyes, l'adenocarcinoma vaginal de cèl·lules clares, la focomèlia. I tornem a l'eficàcia i efectivitat. Si tan gran és la diferència entre l'assaig clínic i la pràctica clínica habitual, quan un fàrmac surt al mercat, en sabem molt poc de la seva seguretat. Normalment sabem que és més car,
perquè està protegit per patent i és més car que altres per les mateixes malalties. No sabem gaire si és més eficaç que els altres ja disponibles, perquè la legislació els aprova només si mostren eficàcia sobre placebo, però mai sabem si són millors o pitjors que els que ja teníem per aquella indicació. I tenim una incertesa molt important sobre la seva inseguretat. Que, per cert, s'ha aconseguit que se'n digui seguretat d'una cosa que no és més que inseguretat i no seguretat. Per tant, quan el fàrmac surt al mercat en coneixem poc i quins objectius tenim? Doncs el primer, identificar els efectes adversos que no havíem identificat en assaigs clínics. El segon, quantificar, avaluar el risc, la seva incidència, la seva prevalença. Un fàrmac pot produir un efecte molt, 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 molt greu, però amb una incidència d'un per milió. O viceversa, un efecte molt lleu, però amb una incidència d'un cada 10 o d'un cada 20. També hem de mirar quins són els grups que s'afecten més o més, que són més susceptibles a patir aquest efecte. I d'aquí ve el concepte de les contraindicacions. És a dir, aquest fàrmac no el doneu en aquests pacients a partir d'aquesta edat, en els pacients que ja prenen aquesta altra cosa, etc. I finalment, cal comunicar el risc, cal explicar al conjunt del sistema de salut i a la població i als pacients que hi ha novetats sobre la seguretat d'aquest fàrmac o la inseguretat d'aquest fàrmac. Per identificar els nous efectes prèviament no desconeguts dels fàrmacs, s'utilitzen les descripcions de casos clínics. La Fucomelia per talidomida primer es va conèixer perquè un metge australià va escriure el desembre de 1960 a la revista Lancet una carta dient que ell havia vist dos nens nascuts amb Fucomelia a Austràlia, que les mares havien pres talidomida i que coneixia d'altres col·legues que li havien dit que hi havia altres casos. I el 20-tants de gener de l'any següent, un pediatre alemany, Lenz, va explicar que havia assistit a una reunió de centres ginecològics i obstètrics d'Alemanya on s'havien identificat més de 230 casos de nanos amb malformacions a les extremitats. És a dir, la reunió d'uns primers casos o de sèries de casos on coincideix la malaltia amb una exposició ja identifica el risc, però no et diu quina és la freqüència. No es va saber amb la talidomida. Per sort, no hi vam ser temps, es va retirar del mercat. Bé que Espanya no es va retirar fins a l'any 68. D'aquí ve una gran part de tota la crítica i de la campanya d'Avite i dels seus membres. Per avaluar el risc tenim els estudis analítics, estudis epidemiològics o assaigs clínics. Com en l'assaig clínic que hem vist al començament, comparàvem un grup tractat amb el fàrmac amb un grup tractat amb control, també en estudis que en diem de cohorts podem tractar un grup de noies, per exemple, que prenen contraceptius hormonals comparades amb les que prenen contraceptius de barrera o contraceptius no hormonals en general. No? I així podem veure també la incidència de malalties en un i altre grup i podem identificar aquests efectes adversos. Darrerament, la metanàlisi d'assaigs clínics, de la qual ens va parlar en Xavier Bonfill en la darrera sessió de la secció, ha permès identificar multitud d'efectes, com ell també va esmentar, d'efectes adversos de medicaments per la reunió de les dades de diferents assaigs clínics amb el mateix fàrmac o amb fàrmacs del mateix grup farmacològic. Sobre comunicació i sobre regulació hi ha menys experiència científica i és més una experiència, diguem-ne, per ser benevolent, en diria empírica. A Catalunya, l'Institut Català de Farmacologia vàrem iniciar la farmacovigilància a Espanya i a Catalunya amb el sistema de la targeta groga que encara funciona. Cada 3 mesos enviàvem als metges aquest imprès, que és un imprès que té un envers i un revers, que es podia plegar i aquí tenia goma per enganxar amb la llengua o amb una esponja, i això era per posar a correus i de franqueig en destí, i aquí podien comunicar la informació sobre el pacient que havia patit, algunes característiques, els medicaments que prenia, la reacció, les observacions addicionals que volguessin, el nom i l'adreça, nosaltres ens hi posàvem en contacte si necessitàvem alguna cosa més i els hi donàvem informació de retorn sobre el que sabíem del que ens havien notificat. Ara la notificació és, naturalment, gairebé sempre online, es pot fer en català i castellà, des de fa 3 anys també poden notificar pacients i usuaris, tenim, com veuran, poques notificacions a pacients i usuaris, però bé, hi ha tota aquesta manera de notificar. Des que vàrem començar la farmacovigilància a Catalunya l'any 82, em sembla que abans els he dit 80, perdonin, era el 82, fins ara
hem acumulat un nombre, com veuen, creixent de notificacions anuals, 34.000 entre les notificacions espontànies per targeta groga, més les notificacions de programes hospitalaris, i un total que de 47.000 i escaig aquest any passarem de les 50.000 reaccions adverses notificades, de les quals més de 4.200 van ser de desenllaç mortal, i al conjunt d'Espanya tenim 280.000 notificacions reunides. La Fundació Institut Català de Farmacologia va formar el personal una vegada el programa va funcionar a Catalunya durant 3 anys en plan pilot, el vam estendre a les 17 comunitats autònomes i vàrem formar el personal de les altres 16 comunitats autònomes i de l'Agència Espanyola del Medicament i el Ministeri de Salut que s'havia de Sanitat que s'havia d'encarregar d'això. I l'any 1992, en ocasió dels fastos imperiales, els hi vam traspassar la farmacovigilància cap allà. I nosaltres ens vam convertir en centre a Catalunya. Durant aquest període vàrem identificar molts senyals i es van retirar molts medicaments del mercat. Aquí no entraré en detalls, però el que voldria comentar és que la majoria d'aquests medicaments eren d'eficàcia no demostrada. Aquest d'aquí tampoc en la indicació per la qual es venia, aquest tampoc, aquest probablement, però va haver de ser retirat immediatament perquè produïa hepatitis. La piritildiona, l'ebrotidina, probablement era eficaç, però també va ser retirada de seguida per l'hepatitis. Aquest tampoc és eficaç. Aquest és el famós agreal que ha sortit recentment a la televisió. I també de vegades passen coses amb remeis que no són ben bé medicaments, amb productes fitoteràpics. Què ha passat en farmacovigilància en els últims anys en relació a la targeta groga? Doncs, un estudi dels primers 33 anys de farmacovigilància, des que va passar allò de la talidomida i els primers països europeus que s'hi van dedicar, França, Alemanya i Regne Unit, doncs varen retirar 108 productes del mercat en aquests 33 anys, dels quals 24 van ser per toxicitat hepàtica, 12 per discràsies per malalties de la sang, 11 per efectes neuropsiquiàtrics rars, 9 per reaccions cutànies rares. Ara, l'hepatitis fulminant és una reacció com la focomèlia de talidomida que crida molt l'atenció perquè és rara. Llavors tothom pregunta, però té una incidència d'entre 5 i 10 casos per milió d'habitants i any. Totes les hepatitis que condueixen a mort o a trasplantament. O les discràsies hemàtiques tenen incidències que no passen de 20 casos per milió d'habitants i any. O la síndrome de Guillain-Barré, que era la majoria de les causes aquestes, de 15 o 20 per milió d'habitants. O els quadres cutanis, les patologies cutànies greus, de menys d'un cas per milió d'habitants i any. A qui es va dedicar la farmacovigilància? Es va dedicar a aquestes coses i l'acció legislativa i normativa i de retirada de medicaments al mercat durant un temps es va dedicar a aquestes malalties rares. Però la recerca observacional, la que els deia d'estudis de casos i controls, d'estudis observacionals i d'estudis de cohorts, ha anat descobrint en els anys 80, 90 i 2000 que els fàrmacs incrementen el risc d'hemorràgia, una patologia greu, l'hemorràgia intracranial, l'hemorràgia gastrointestinal, d'infart de miocardi, d'ictus, d'insuficiència cardíaca, de molts tipus de càncer, de caiguda i fractura i les conseqüències que això té, d'accidents de trànsit, de crisi asmàtica greu, de psicosi aguda o d'insuficiència renal. I aquestes són malalties molt més greus. Aquestes no són malalties de l'ordre de 1 a 20 per milió d'habitants i any, són de l'ordre de centenars a milers per milió d'habitants i any. Per tant, només que un fàrmac ens augmenti un 10% la incidència de càncer de mama, tenim un problema, de salut pública. I això és el que ens ha passat en els últims anys i que hem anat descobrint. S'ha pogut descobrir per metanàlisis d'assaigs clínics que el tractament hormonal substitutiu que estava tan de moda entre l'any 93 i l'any 2003 incrementa el risc de càncer de mama, d'infart de miocardi, d'accident vascular cerebral i també de demència. I es venia com a preventiu de les malalties vasculars, com a preventiu de la demència i preservatiu de la funció cognitiva i també amb unes grans fotografies de pell sense arrugues després de la menopausa. Que els antiinflamatoris no esteroidals, uns més i altres menys, i amb això hi hem contribuït molt nosaltres a l'Institut Català de Farmacologia, incrementen el risc d'hemorràgia gastrointestinal, igual que també ho hem estudiat nosaltres els antiagregants plaquetaris o els anticoagulants. O que els antiinflamatoris, o també un fàrmac per la diabetis que va ser retirat el setembre del 2013 o 12, poden produir mort per infart de miocardi. Això és la història que ens ve del famós Vioxx, potser a vostè els hi sonarà, un antiinflamatori que es va comercialitzar aquí com a més segur per
sistema gastrointestinal que tots els altres existents, nosaltres vàrem publicar un butlletí groc en el que criticàvem això i dubtàvem d'això i denunciàvem el laboratori Merck perquè dèiem que estava amagant aquestes dades per motius comercials, ens vàrem portar a judici, per sort vàrem guanyar el judici i al cap de 8 mesos es va retirar el rofecoxib del mercat. Després d'això es va veure que només, no sols el rofecoxib era especial en això, però altres antiinflamatoris també incrementen el risc de mort per infart de miocardi. O l'ingrés hospitalari per insuficiència cardíaca amb la mortalitat que això té amb antiinflamatoris i amb altres fàrmacs. O la mortalitat cardiovascular amb els que us he dit i també amb les hepoetines utilitzades pel tractament de l'anèmia en pacients amb insuficiència renal quan s'usen a dosis massa altes. O també diversos tipus de fàrmacs, després en parlarem més detall, que incrementen el risc de caiguda i fractura de fèmur o també l'increment de la mortalitat per càncer per un medicament que es dona per baixar el colesterol però que no serveix per prevenir l'infart de miocardi ni rebaixa la mortalitat ni res. Només té aquest efecte cosmètic de colesterol que de vegades també ven molt. No? Bé, hi ha molts altres problemes d'aquests que són ja de repercussió de salut pública. No? Els he esmentat l'ezetimiba i simvastatina amb càncer. També una metanàlisi feta per l'FDA nord-americana ha descobert un increment de 0,2 a 0,5% a l'any del risc d'ideació i comportament suïcida amb l'ús d'antiepilèptics. Una metanàlisi d'assaigs clínics va objectivar un increment de la mortalitat cardiovascular associada als anticolinèrgics com el tiotropi i l'ipratropi inhalats del 40% i d'infart de miocardi de 60%, etc. Ara només volia passar a una segona part i ja anar cap al final, parlar-los de 3 coses relatives a Catalunya, d'exemples d'aquestes qüestions generals que els he explicat. Primer els volia explicar molt ràpidament un mapa de la gent polimedicada a Catalunya perquè ens fem una idea de la magnitud de la qüestió i després parlar-los una mica de fractura de fèmur per medicaments a Catalunya i d'ús de psicofàrmacs per gent gran a Catalunya. Mirin, aquí tenim l'any 2015 la representació del nombre absolut de persones a Catalunya que varen prendre a càrrec del CatSalut, 1, 2, 3, 4, 5 i fins a 35 o 36 medicaments simultàniament. Bé, hi ha 700.000 persones, és una desena part de la població que pren algun medicament, això no vol dir gran cosa, però si baixem cap aquí, ara veurem algunes qüestions interessants. Per exemple, mirem això per dècades d'edat, des de que naixem fins que morim, i mireu com va la qüestió. Us represento nens i nenes o homes i dones, de 0 a 9 anys, deuen ser els que han nascut amb algun problema. De 10 a 19, ja n'hi ha menys. De 20 a 29, les nenes comencen a prendre més que els nens. De 30 a 39, les dones més que els homes. De 40 a 49, ens anem posant malalts. Ens anem posant cada vegada més malalts. Cada vegada més malalts, però ja en quedem menys. I en quedem menys, i menys, i menys. I la curva es va depressant cap a la dreta, però al final s'apaga. Això som Catalunya en matèria de polimedicació. Això ens ensenya moltes coses, però ens ensenya també com els medicaments, que són ubicus en tot el sistema de salut, poden ser utilitzats una mica com un indicador de com veiem la salut, de les expectatives que el sistema de salut i el conjunt de la societat té sobre els medicaments. És un exemple molt ràpid. Fractura de fèmur per medicaments. Hi ha diversos, això és l'omeprazol, els inhibidors de la bomba de protons, hi ha diversos medicaments que poden incrementar el risc de fractura de fèmur. Els inhibidors de la bomba de protons són els primers que us volia esmentar. Fa poc, en el marc d'un projecte d'investigació europeu, no, aquest és un projecte propi, varen mirar tots els pacients amb fractura de fèmur ingressats a l'hospital, un 4,6% moren durant l'estada hospitalària, però al cap d'un any han mort un 19% més, de manera que només en queden vius un 25%. La fractura de fèmur és doncs una malaltia que no té un bon pronòstic. Vàrem treure un treball quan es va començar a saber que els inhibidors de la bomba de protons incrementen el risc de fractura de fèmur. Vàrem treure un número del nostre butlletí groc, l'any 2009, advertint d'aquesta qüestió, on mostràvem aquesta metanàlisi de 10 estudis publicats, on es veu que l'ús d'inhibidors de la bomba de protons, és a dir, d'omeprazol i similars, incrementen un 28% el risc de fractura de fèmur. Traslladant amb aquella fórmula que els he ensenyat al principi, totes aquestes coses a Catalunya, ens donaria que de 9.200 fractures de fèmur, que segons la central de resultats de CatSalut tenim a Catalunya, una mica més de 1.100 són degudes, serien atribuïbles als inhibidors de la bomba de protons.
Recentment, en el primer trimestre de 2016, hem insistit en aquesta qüestió perquè aquests fàrmacs són més aviat vistos com uns protectors. La gent els pren per si un cas. No sé quants a vostès en prenen i probablement no n'haurien de prendre. Es calcula que entre un terç i la meitat dels medicaments, perdó, entre la meitat i dos terços dels medicaments que es prenen, en general, són innecessaris. Però si es miren els inhibidors de la bomba de protons, els estudis indiquen que entre un 20 i un 25% serien necessaris, els altres no. Aquests fàrmacs tenen efectes indesitjats. I recordem que augmenten un 50% el risc de malaltia crònica, que multipliquen per 2,5 el risc de malaltia renal aguda, que multipliquen per 3 concretament el de nefritis intersticial aguda, que incrementen en un 43% el risc d'hipomagnesèmia, que multipliquen quasi per 2 una forma molt fumuda de diarrea entre la gent gran, la colitis per Clostridium difficile, perquè canvien tota la flora bacteriana intestinal en modificar l'acidesa, perquè incrementen el risc de pneumònia comunitària, perquè en treure'ns l'acidesa gàstrica ens treuen el paper protector de l'àcid gàstric davant de la possibilitat de que fem una pneumònia per gèrmens a l'estómac, que normalment no la fem perquè l'ha matat l'àcid, però si no el mata la tenim, i incrementen el risc de fractura òssea. Amb els nous estudis es calcula ja que en un 33% també el risc de lupus cutani, però això és més rar. Els hipnosedants a Catalunya es consumeixen de manera creixent. És un consum, si vostès volen, estable. En els anys de crisi econòmica no sembla que hagi augmentat moltíssim, una mica sí, però la distribució és molt preocupant. Els llibres de farmacologia diuen que estan contraindicats a partir dels 65 anys, però nosaltres els utilitzem, DDDs per 1.000 habitants i dia, ens diu quantes de cada 1.000 persones, perdó, això és 1.000, en comptes de 100, quantes de cada 1.000 persones les prenen? Per exemple, entre les dones de 80 a 89 anys, 300 de cada 1.000, un 30%, prenen això diàriament, per terme mitjà, i creixent amb l'edat. I com veuen, les dones en són molt més víctimes que els homes, a totes les edats. Es diu que les dones tenen més tendència a demanar ajuda que els homes. També es diu que els homes tendeixen més a treure's l'ansietat en el bar, diguéssim, no? Però aquí hi ha una diferència que, en definitiva, fa que les dones siguin més víctimes de tot això. En el marc d'un projecte d'investigació europeu amb l'Agència Europea del Medicament, vàrem fer una metanàlisi dels estudis observacionals sobre ús de benzodiazepines i fractures de fèmur. Vàrem veure que incrementaven el risc en un 40%, recordeu el 33% dels inhibidors de la bomba de protons, i després vam veure que en consum d'hipnosedants, com veieu, Espanya ja estava per sobre de França, que era el primer consumidor europeu, molt per sobre d'Alemanya, els amos d'Europa són els que menys consumeixen aquestes coses, molt per sobre del Regne Unit i que ja havíem superat fins i tot els Estats Units. I fent la fórmula del risc atribuïble, es pot calcular que a Espanya un 8,2% de les fractures de coll de fèmur són atribuïbles als hipnosedants, per tant a Catalunya serien 746. Això ho vàrem publicar en un butlletí groc i, a més, en un butlletí de la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS, en el qual no solament hem explicat al metge que és important que la gent que ja porta més de 4 setmanes tractada amb aquests fàrmacs miri de deixar-ho, perquè ja no es diferencien de placebo al cap de 4 setmanes, i també donem una sèrie de materials que hem difós fins i tot per TV3 per ajudar els pacients a deixar els hipnosedants. Ja veuen que la gent que diu, no, jo d'això no em puc prescindir, home, li dius, sí, per què no deixes un quart de pastilla el dissabte? I això tothom diu que sí. Comença per això i anem veient. Antidepressius. Bé, els nous antidepressius són molt de moda, són les noves píndoles de la felicitat, van sortir a final dels anys 80, principi dels 90, ara ja majoritàriament no estan protegits per patent, i se'ls presenta com a molt més segurs que els altres, però no són eficaços. Una metanàlisi de dades individuals de pacients publicades al New England Journal of Medicine ens indicava que la diferència és estadísticament significativa només en puntuacions a l'escala de Hamilton de 28 cap amunt, que vol dir una depressió ja molt greu. En depressions més moderades o lleus, i encara menys en la tristesa, no hi tenen cap mena d'eficàcia, però hi tenen tots els seus efectes indesitjats. També hi ha un altre problema amb aquests fàrmacs, que és el biaix de publicació, una cosa que és una epidèmia que tenim en medicina per la influència del mercat. Aquesta és una publicació feta també al New England Journal of Medicine per funcionaris de l'FDA, que ens varen explicar que ells, per llei, les companyies els han d'explicar tots els assaigs clínics que han fet sobre els seus medicaments sobre els quals demanen l'aprovació. Doncs bé, sobre antidepressius n'hi havia 74 assaigs clínics. Els tècnics de l'FDA, mirant les dades dels assaigs clínics, van dir que 38 eren favorables a l'antidepressiu sobre placebo. 12
semblava que l'antidepressiu i el placebo feien el mateix. I en 24 l'antidepressiu anava pitjor per la depressió que el placebo. Però què passa? Que dels 38 que són positius es publiquen gairebé tots. Però dels que són negatius, bé, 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 o sigui, n'hi ha 16 que no s'han publicat, 5 que s'han publicat però modificant les dades i fent frau científic, i 3 que s'han publicat tal com van sortit. És a dir, hi ha un frau de publicació que ara, això és un exemple, s'ha demostrat en molts altres camps. I també es demostra en molts altres camps que quan desapareix la patent d'un medicament, llavors se'n comencen a conèixer les desgràcies i els pecats. Aquest és un estudi que es va fer en 61.000 pacients deprimits en 570 centres de salut a Gran Bretanya i es van mirar moltes coses comparant la gent que prenia determinats antidepressius amb els malalts deprimits que no en prenien. I com veieu, tot augmenta, els antidepressius augmenten la mortalitat per totes les causes. Augmenten fins i tot, molts d'ells, la incidència de l'intent de suïcidi. Alguns d'ells incrementen el risc d'infart de miocardi. La venlafaxina i la mirtazapina, que augmenten la pressió arterial, augmenten el risc d'accident vascular cerebral, etc. És a dir, ja tenim aquí una relació benefici-risc més que discutible, ara no tinc temps per això, però sí que volia mostrar-los aquesta gràfica de consum a Catalunya de cada 1.000 habitants, aquí dividint per homes amb aquest blau intermig i dones el més fosc. Aquest és el consum mitjà de la població. Com poden veure, en dones és on ha incrementat més en el consum en els darrers anys. I aquest consum que ha anat incrementant des de l'any 2007 fins a l'any 2011 ha incrementat sobretot en les dones més grans, que tornen a ser, com amb els hipnosedants, les principals víctimes d'aquesta qüestió. Quan comparem el consum d'antidepressius per edats a Catalunya, en vermell, amb altres regions europees, aquests són països nòrdics, però aquest d'aquí té més interès per nosaltres perquè és el Vèneto, s'assemblaria més en clima i cultura, doncs, com veieu, nosaltres no solament consumim més, sinó que ens centrem més a concentrar el consum en les dones d'edat avançada. Bé, ja fa uns anys que se sap que els antidepressius incrementen el risc de fractura. Entre la gent que no en pren, al cap de 3 anys, la incidència de fractura és de 6,3%, però entre la gent que en pren és de 12,3%. Això s'ha vist en diversos estudis. També en el marc d'aquell projecte europeu que s'ha fet, vàrem fer una metanàlisi dels estudis que s'han fet sobre aquesta qüestió, vàrem comparar el consum i també aquí ens trobem que tenim un consum, afortunadament, per al moment més baix. Bé, això és el 2009, ara hem pujat molt, estem a 87 en aquest moment, doncs més baix que el dels Estats Units, també que el del Regne Unit, però sensiblement molt més alt que el d'altres països similars al nostre en matèria d'antidepressius. Aquí tractem la depressió amb antidepressius. La metanàlisi dona un increment de 59% del risc de fractura amb aquests fàrmacs, el que donaria que un 7,14% de les fractures a Espanya serien atribuïbles a aquests fàrmacs, que vol dir 650 fractures de fèmur a Espanya. Bé, i com poden veure, aquí a Catalunya, això són dades de 2015, producte d'un conveni que tenim de l'Institut Català de Farmacologia amb la Gerència d'Atenció Farmacèutica del CatSalut, es veu com més d'un 30% de les dones de més de 75 anys reben regularment antidepressius. Antipsicòtics, no em dóna temps d'entrar molt en detalls, també incrementen el risc de fractura i també hi ha molta població tractada, això són dades de Catalunya de l'any passat, poden veure com en homes i dones, sempre més en dones, el percentatge de la població general tractada amb aquests fàrmacs és enorme, més d'un 23% de les dones tractades, d'un 22%, perdó, de les dones de més de 90 anys aquí a Catalunya, estan tractades diàriament amb aquests fàrmacs. Diuen, és que potser tenen Alzheimer. Efectivament, moltes d'elles tenen demència, Alzheimer o no, però en aquests casos les agències dels medicaments insisteixen molt en que l'antipsicòtic s'ha de donar només un dia o dos dies mentre duri l'episodi, però a aquestes dones se'ls donen 8,9 envasos a l'any, que amb la mortalitat que tenen vol dir cada dia de l'any. També els antihipertensius incrementen el risc de fractura, els diferents grups de medicaments per la hipertensió arterial. De moment, aquí a Catalunya portem comptabilitzats més de 2.700 a 3.000 casos de fractura de fèmur dels 9.100 anuals
que hi ha segons la central de resultats. I encara ens falta quantificar els produïts per analgèsics opiacis, per fàrmacs hipotensors i després una altra cosa que és molt preocupant i que augmentarà molt el nombre, que és la gent que pren combinacions d'aquests fàrmacs, perquè els riscos es multipliquen, no se sumen. Com que són logarítmics, el resultat és una multiplicació. Abans d'arribar a les conclusions, deixin-me que els ensenyi una perla que és nova i que potser els agradarà, perquè vegin la manera com i l'interès que tenim de mirar culturalment els medicaments. Aquí els indico el percentatge de nens i nenes de 7 a 14 anys a Catalunya que estan tractats per TDA segons el mes en què van néixer, que cadascú ho interpreti com vulgui. Entre néixer el 31 de desembre tens mala sort, tens un 3% de probabilitat de que et diguin que tens un TDA, però si neixes l'1 de desembre, la probabilitat, l'1 de gener, la probabilitat baixa a la meitat. El TDA és el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, que està de moda entre la canalla, perdoneu que vagi tan de pressa, que és aquest calaix de sastre, malaltia moda, que s'ha posat de moda quan el mateix medicament que ja es feia servir per tractar el TDA ha sortit en forma que en diuen slow release, d'alliberació controlada o sostinguda, i valia 3,60 euros i ara val de 60 a 90 euros al mes segons la dosi que s'emprengui. Esclar, això origina un mercat i, per tant, el mercat origina més malalts, és simplement per veure això. Per què la tendència aquesta anual? Doncs perquè, com a Estats Units, aquí ja comencem a notar això, als Estats Units la medicació pel TDA ja no es busca perquè el nen té TDA o la nena té TDA, sinó perquè tregui més bons resultats escolars. Alguns havíem utilitzat amfetamines quan estudiàvem, ara les amfetamines es donen al jovent molt més tendre i de manera perfectament legal. Es va a buscar el diagnòstic per tenir el tractament. Les amfetamines incrementen, el metilfenidat que es dona pel TDA és una amfetamina, incrementen la capacitat de concentració. Bé, per no entretenir-los més, els mostro algunes de les xifres, totes provisionals, però que cada vegada aproximem més, no?, de coses que poden estar passant a Catalunya. Anualment tenim més de 10.000 casos d'hemorràgia greu per anticoagulants i antiagregants plaquetaris. Tenim 144.000 persones tractades. Tenim 1.400 ingressos per hemorràgia gastrointestinal per altres medicaments que no són aquests antitrombòtics. I amb aquests, 150 morts. Tenim un nombre indeterminat, que encara no tenim ben comptat, de casos d'hipoglucèmia en pacients amb diabetis. Tenim entre 100 i 300 casos de mort sobtada per antipsicòtics. Tenim de 80 a 120 casos de diabetis produïda per estatines, aquests medicaments que semblen tan segurs pel colesterol, i que en 2/3 parts dels casos, tal com hem pogut comprovar en un estudi que no tinc temps de mostrar-los, s'utilitzen innecessàriament a Catalunya. Pensin que utilitzem tantes estatines com Suècia i Dinamarca, i tenim clima mediterrani i dieta mediterrània. I també un nombre indeterminat de casos de demència i malaltia d'Alzheimer per hipnosedants, però que pot ser ja una part important. Comencem a conèixer causes de la malaltia d'Alzheimer, però em temo que no surten gaire sovint als diaris. Alguns fàrmacs són causes en el seu ús crònic o poden ser causa de malaltia d'Alzheimer. Tenim centenars d'ingressos anualment per insuficiència cardíaca, centenars de casos d'altres problemes cardíacs, més de 2.500, com els he ensenyat, de les 9.200 fractures de pelvis serien atribuïbles a medicaments. Uns 600 casos de fibril·lació auricular anuals serien atribuïbles només als bifosfonats, uns medicaments donats moltes vegades de manera innecessària per al tractament o la prevenció de l'osteoporosi. Tenim entre 50 i 150 casos d'ingrés hospitalari anual per pneumònia i tenim una important morbimortalitat per hepoetines. I vostès diuen, si saben tot això, què fan? Doncs fem molta cosa. Nosaltres tenim com el nostre article 1 de l'Institut Català de Farmacologia, diu que el nostre objecte és promoure l'ús saludable dels medicaments. Saludable és més que racional, és més que raonat, és més que econòmic, és més que basat en l'evidència, és saludable. És que sigui saludable pel pacient, per la família, pel sistema de salut, pel conjunt de la societat. I per això fem activitats de suport institucional, moltes activitats de docència i de formació de pre i postgrau, entre elles la participació en un mestratge europeu. Hem format pràcticament un centenar d'especialistes en farmacologia clínica i més de 160 especialistes que treballen en altres països en llocs de responsabilitat s'han format en el nostre institut.
fem molta formació continuada per metges i altres professionals sanitaris d'atenció primària, fem diverses publicacions i bases de dades sobre medicaments que són independents naturalment dels laboratoris farmacèutics i de l'administració pública, encara que algunes de les coses que fem són pel Departament de Salut, tenim altres publicacions a la web, tenim diverses línies de recerca en aquest camp del que els he parlat i diàriament nosaltres revisem 80 i tantes revistes mèdiques internacionals, 8 revistes mèdiques espanyoles, les webs de l'Agència Espanyola, de l'Europea, de la Nord-Americana, de l'OMS, del CDC nord-americans, les xarxes socials actives en medicaments i les notícies als mitjans, i de tot això en filtrem el que ens sembla que és susceptible de modificar les normes, el comportament, els protocols, les recomanacions, la pràctica clínica. I amb això contestem consultes terapèutiques, elaborem el butlletí de la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS, elaborem el nostre butlletí groc, elaborem un servei de notícies, butlletí groc notícies d'entrades creixents, ara ho veuran. Elaborem el butlletí de farmacovigilància de Catalunya pel Departament de Salut, elaborem materials de suport a la prescripció electrònica de medicaments i elaborem informes de selecció per les comissions farmacoterapèutiques de medicaments quan es demana un nou medicament. Si atès, aquesta base de dades, sistema d'informació essencial en terapèutica salut, té més de 90.000 cites a la seva base de dades i rep més de 90.000 consultes cada any, de les quals entre 9 i 10.000 són cerques, combinant paraules clau i cerques avançades. Rebem més d'un miler de consultes terapèutiques sobre malalts difícils des de diferents àmbits, l'Hospital Vall d'Hebron, l'atenció primària, centres especialitzats. Tenim aquest servei de notícies del butlletí groc que és de visita creixent. Això és el nombre de visites que rebem anualment i l'any passat ja vàrem rebre gairebé 900.000 visites. I, en general, la nostra web, mentre el Departament de Salut ho comptabilitzava, rebia més visites que el mateix Departament de Salut de la Generalitat, de la majoria d'ordinadors SCS, del Servei Català de la Salut, i continua creixent. Ara no sabem si en rebem més que el Departament de Salut o no, perquè el Departament de Salut ja no diu quantes en rep. Vàrem fundar el Sistema Espanyol de Farmacovigilància. Som centre de farmacovigilància a Catalunya. Formem part d'un consorci per estudis d'efectivitat i de farmacopidemiologia de l'Agència Europea del Medicament. I formem part, i a més vam fundar i vam promoure la formació, d'una xarxa de 125 centres similars per tota la Unió Europea que està liderada o coordinada per l'Agència Espanyola Europea del Medicament. Hem tingut algun impacte? Quan es va retirar Vioxx l'any 2004, a Espanya hi havia 86.000 tractats. A Catalunya ens n'haurien tocat gairebé 3.000, però només n'hi havia 4.000. Portàvem uns mesos dient deixeu de prescriure aquest medicament. Quan es va retirar un medicament a Avandia per la diabetis el 2013, nosaltres portàvem des del 2008 advertint que aquest medicament incrementava el risc d'infart de miocardi. A Catalunya ens haguessin tocat 11.600 tractats, però n'hi havia només 2.600. Quan han sortit els nous anticoagulants, que com tot nou fàrmac es presenta com el gran miracle que ho superarà tot, però nosaltres vam dir, compte que són nous, hi ha la incertesa de la que us he parlat, vàrem dir primer, de moment, limitem-ho només a alguns pacients. A Catalunya, avui, només un 10,8% dels pacients tractats amb anticoagulants prenen aquests fàrmacs. A altres comunitats autònomes, aquests fàrmacs que estan donant nous problemes, el percentatge de pacients és de 30-60%. Per exemple, quan l'Agència Europea i l'Agència Espanyola han fet algunes comunicacions alertes, nosaltres les hem transmès als metges. Aquí teniu una alerta que vàrem transmetre amb informació l'any 2013 a tots els metges a través de les TIC, les noves TIC, és a dir, el Sistema d'Història Clínica Electrònica, advertint, tens pacients tractats amb dosis massa altes d'aquests dos medicaments, dos antidepressius, que poden produir aturada cardíaca, i el nombre de gent tractada amb dosis altes amb aquest antidepressiu, citalopram, va passar de 8.000 a 1.600. I amb aquest va passar de gairebé 6.000 a 1.500. I aquest antihipertensiu també va sortir una alerta, en teníem 1.100 de tractats i ara en tenim 80 o 70 i tants. És a dir, que sí que hi pot haver un impacte. També hem limitat els tractaments innecessàriament llargs, amb bifosfonats, per exemple, reduint el nombre de dones tractades amb aquests fàrmacs durant períodes innecessàriament llargs, perquè ja no serveixen de res de més, però en canvi produeixen nous problemes, tot acompanyat amb mesures formatives i educatives. També, per exemple, per la durada dels fàrmacs de l'Alzheimer més enllà de 2 anys, o per la durada de l'agregació dels antiagregants plaquetaris després d'un infart més enllà de 12 mesos.
Ara sí que comploc. I em sembla que tot queda clar. Tots els fàrmacs poden ser causa d'efectes indesitjats. Molts efectes indesitjats són identificats no quan el fàrmac surt al mercat, sinó molt de temps després, variable. Els efectes indesitjats dels fàrmacs tenen una expressivitat clínica molt diversa. L'ús dels medicaments, com hem vist, és una causa important de malaltia, d'incapacitat i de mort. Sobretot són els efectes de tipus A els que tenen més impacte sobre la salut pública, i això vol dir que el metge podria limitar-los prescrivint amb més prudència, ajustant més les dosis a cada pacient, evitant moltes comedicacions. Per valorar aquestes coses és evident que cal considerar com s'utilitzen els medicaments i no solament els problemes que causen. I potser algunes qüestions finals. Els medicaments innecessaris causen iatrogènia innecessària. Els medicaments utilitzats causen més danys que beneficis. A l'hora dels agraïments seria molt llarg agrair a tothom qui m'ha format. Ho he posat en el text escrit, però avui no puc deixar d'agrair a tots els meus companys de treball de l'Institut Català de Farmacologia tot el camí que han recorregut a mi. En aquesta foto no hi ha alguns altres companys molt estimats, en Josep Maria Arnau, en Xavier Carné, la Dolors Capellà, sobretot, i tants altres, en Toni Ballano, i tants altres que han sortit d'allà i estan en altres hospitals. Però a tots ells, moltíssimes gràcies. A tots vosaltres, moltes gràcies. Molt bé, doncs si hi ha alguna pregunta que sorgeixi d'aquesta sèrie de pronunciaments que alguns tenen un impacte molt important, jo m'agradaria que comentessis aquests efectes que es detecten d'una sèrie de medicaments, no?, com parlaves de les fractures, etc. Hi ha una relació causa-efecte ben establerta o simplement és una troballa d'un percentatge de gent que pren aquest tipus de medicaments i que té fractures o el que sigui? Gràcies per la pregunta. Perquè, clar, quan jo dic que, per exemple, un 11% dels pacients que tenen fractura de fèmur a Catalunya són atribuïbles als inhibidors de la bomba de protons. Jo puc dir això, però no puc dir qui són. És a dir, hi ha una contribució epidemiològica. Llavors, nosaltres, per establir que hi ha una relació causa-efecte, en fi, en ciència no estem mai segurs de res, però Bradford i Hill, que serien, diguem-ne, els pares de l'epidemiologia moderna, que va esmentar en Xavier Bonfill a la seva presentació, varen anunciar una sèrie de criteris per saber o per avaluar si la relació entre una exposició i l'aparició d'una malaltia és causal o no és causal. La primera seria la plausibilitat biològica, és a dir, que hi hagi algun mecanisme que t'ajudi a explicar per què el tractament hormonal produeix càncer de mama, que en aquest cas és clar, hi ha el receptor estrogènic, o per què els bisfosfonats produeixen fractura, que en aquest cas hi ha diverses explicacions, la més plausible o una de les més plausibles sembla ser que el canvi de l'acidesa gàstrica impedeix encara més que s'absorbeixi el calci, de manera que llavors això produeix més osteoporosi. Això és la plausibilitat biològica. L'altra és la seqüència temporal. Hi ha d'haver hagut primer exposició al fàrmac i després ha d'aparèixer la malaltia. Això sembla una cosa evident, però no sempre ho és, perquè, per exemple, quan mires un pacient que té una malaltia de Parkinson, saber quan va començar és molt difícil. No? Llavors, no sempre és fàcil establir la seqüència temporal. L'altra, que hi hagi coherència. Que hi hagi coherència vol dir que el que trobes sigui coherent amb altres coses que s'han vist. Encara que la coherència és un element secundari per establir la relació de causalitat, perquè a vegades es descobreixen coses que són incoherents amb el que es pensava. L'altra, a part de la coherència, n'hi ha una altra que és, ja no me'n recordo com se diu, que és que en tots els estrats passi el mateix. És a dir, que allò que veus en homes també passi en dones, això és important, reforça la causa. Que passi per sota dels 65 anys i per sobre dels 65 anys. Que passin diabètics i no diabètics. Tot això també ajuda a reforçar. No? I després, l'absència d'explicacions alternatives més evidents que la que tu proposes. Doncs amb aquests criteris, naturalment, es discuteix. I en farmacoepidemiologia normalment hi ha molt de debat, perquè sempre que surt un estudi dient una cosa, en surten de seguida alguns que diuen que no. I si mires qui els patrocina, de seguida entens de què va la cosa. No? I pot ser que sigui un que diu que aquest medicament produeix aquest mal i llavors el laboratori patrocina uns estudis per dir que no, o també pot ser que un que digui que aquest medicament produeix mal, però llavors la competència diu sí, però el teu també. No?
això passa. Per això cal anar més als criteris aquests de Bradford Hill i de Dole, sembla a mi. A part de felicitar-te per la xerrada... Gràcies. Hi ha una cosa que em preocupa una mica, sembla que això poden seguir dels medicaments o els fàrmacs. Jo crec que el problema és dels seus vius. És a dir, la causa més gran de càncer és que tenim la capacitat de regenerar la sang del cistit. Per tant, en tot el nostre cos, qualsevol cosa bona té una cosa dolent. I per tant, si interferim amb el cos humà, per definició, podem estar fent una cosa que sigui bona i llavors una cosa que sigui dolent. Però amb els fàrmacs, amb els aliments, amb les infusions, amb tot. No? Llavors, centrant tant en, per exemple, en quants morts produeixen els fàrmacs, sense dir alhora quantes morts aquests mateixos fàrmacs eviten, està donant un missatge a cada societat que si l'agafa algú, perdoneu-me, com el Jaume Barberà, pot ser absolutament fatal. Perquè d'aquí a dir tots els fàrmacs suplents, etcètera, etcètera, hi ha un pas. No? Llavors, tenint en compte, i a mi no em subvenciona cap indústria farmacèutica, no. Tot el que dius, i estic absolutament d'acord, potser penso que seria important fer una presentació que fos més pro-científica, més que no pas que anés a estimular la reacció anticientífica que en aquest moment es diu a nivell social. Precisament, dient que el risc zero no existeix, que evidentment tot el que interfereix amb els seres vius té uns efectes deleteris, perquè per definició nosaltres som un balanç, però posant l'accent en el balanç més que no només en els efectes. Sí, per voler explicar massa coses, he anat massa de pressa. Perquè, és clar, jo dic, per exemple, els antidepressius tenen eficàcia establerta, però a partir de 28 a l'escala de Hamilton. Per tant, utilitzar-los per tractar una depressió lleu és córrer un risc innecessari. O, per exemple, els medicaments pel colesterol, per exemple. Si nosaltres, ara, per exemple, es recomana que tota persona de més de 55 anys que tingui un risc calculat per unes escales que es calcula segons l'edat, el sexe, la pressió arterial, si fuma o no fuma, si fa exercici, l'índex de massa corporal i si té diabetis. Són les coses que s'utilitzen. Doncs es calcula quina probabilitat de tenir infart de miocardi té en els propers 10 anys. Qui tingui una probabilitat de 7,5 o més, li diuen que ha de prendre una estatina. Bé, el que passa és que tractant 550 persones durant 3 anys amb risc de 7,5 amb una estatina, ens estalviem un infart de miocardi, però produïm dos casos de rabdomiòlisi, que és greu, també, i produïm dos casos més d'hepatitis. A part d'altres coses. Home, llavors potser el que caldria és pujar el llistó per utilitzar-los bé. És el mateix amb els antidepressius. És a dir, esclar que hi ha una relació benefici-risc i que els medicaments ben utilitzats estan bé, però una de les meves conclusions, tot el primer que has dit tu, la primera lliçó de farmacologia, tots els medicaments, com que són estranys a l'organisme, poden produir algun problema, perquè, esclar, si et desequilibren els sistemes orgànics, doncs allà pot haver-hi un problema. Ara bé, el problema és l'altra conclusió que trec. Els medicaments utilitzats innecessàriament causen efectes indesitjats innecessaris. Els efectes indesitjats són un preu que hem de pagar, en tant que utilitzem els medicaments quan siguin necessaris, si no, no. És una mica el missatge, i t'agraeixo la pregunta perquè m'ajuda a matisar el missatge. Gràcies. No. Bé, m'ha agradat molt, evidentment, la intervenció. I m'ha vingut al cap un llibre. Jo vaig acabar els estudis de medicina als anys 60, i va causar un impacte extraordinari un llibre que se titulava Nemesis Primer. L'autor era Ivan Mitch. I després d'un acúmul de dades impressionants, estadístiques, arribava a la conclusió que de la teva intervenció que ha fet de Rui, i és que la medicina fa més mal que bé. És a dir, la iatrogènia és més eficaç que el benefici que du els efectes terapèutics del medicament. Clar, aquesta conclusió és terrible. S'acosta molt a el que tu has dit, que has presentat un panorama molt pessimista de l'ús de la farmacoteràpia. Només volia dir això recordant el de Clarity. M'imagino que coneixeran alguns, sobretot a partir de Sartre.
Sí, jo diria dues coses. La primera, que si el panorama és pessimista, però podria ser molt pitjor. Jo sóc optimista perquè podria ser molt pitjor. La segona, això d'Ivan Illich. Jo, en el meu treball, cada dia reconec més elements que em recorden el que deia Ivan Illich. Però Ivan Illich feia una condemna global de la medicina. O sigui, jo trobo que hi ha un salt en el pensament d'Ivan Illich que jo no comparteixo tant. Jo crec que el salt de la crítica de la medicalització, la crítica de l'abús, és important. I a més, no és solament una qüestió de medicina, és una qüestió de cirurgia. O sigui, la gent que està, sobretot la gent que està a la sanitat privada, és impressionant com es deixen operar de qualsevol cosa de seguida. S'ha d'anar molt en compte. Et poden abduir. La sanitat privada abdueix, en la meva opinió. La sanitat pública, com que té cues, no t'abdueix. Així com els efectes favorables dels medicaments són molt diferents d'una persona a una altra i les persones receptives d'una manera molt diferent a la medicació, els efectes negatius són també tan diferents i la medicina ho va tenir en compte, això ho anirà a tenir en compte en el futur per prescriure o no prescriure una medicació. Ara, per exemple, hi ha alguns estudis d'aquests d'associacions de genoma amb riscos de malalties, en els quals es busca trobar aquestes associacions. Si algú ha fet una malaltia rara, per exemple, hi ha un analgèsic que es diu metamisol o dipirona, potser ho coneixeu, a veure, aquí es diu Nolotil, per entendre'ns. Doncs aquest fàrmac molt rarament pot produir una malaltia de la sang greu, que és la granulocitosi. Llavors hi ha estudis que busquen a veure si hi ha algun determinant genètic que et predisposa a tenir granulocitosi per evitar aquest fàrmac en aquesta persona. Esclar, jo imagino que això és terrible perquè la prova genètica resultarà més cara que el tractament, molt més cara que el tractament. I a més, per un analgèsic que un s'ho pren quan té mal de cap, no està per fer-se una prova genètica. Per tant, sí que hi ha algunes dades de farmacogenòmica que indiquen predisposició a certs efectes adversos. Per exemple, amb un antirretroviral, l'abacavir, un que s'utilitza, ara s'utilitza poc precisament per això, hi ha un determinat fenotipus HLA que està predisposat a reaccions d'hipersensibilitat. Amb un uricosúric d'ús potser més comú que l'abacavir, que és l'allopurinol, també ara s'ha descobert que hi ha segons quin tipus de alguna cosa relacionada amb els determinants antigènics HLA també, que incrementen el risc de reaccions cutànies, greus i demés. I sí, es van descobrint coses. Però jo, per dir una cosa més general, no solament d'efectes adversos, sinó també d'efectivitat i d'eficàcia, em sembla que aquestes qüestions, no sé si és el que volies dir, de genòmica o de farmacogenòmica i de medicina individualitzada o personalitzada, si més no, començaran, no sé què serà el futur, per malalties greus i de control molt especialitzat. I, de fet, ara en el càncer s'avança molt en aquest aspecte. Quan jo estudiava hi havia dos linfomes, el Hodgkin i el no Hodgkin. Ara n'hi ha 29 o 30, em sembla. Bé, i potser si hi ha un hematòleg em corregirà de seguida. I cada un té un tractament perquè respon a un fàrmac o respon a l'altre i tenen uns determinants genètics diferents. I això és una revolució que està en curs. De fet, als Estats Units, ara, els instituts nacionals de salut, que són els principals promotors d'investigació clínica en assaigs clínics, estan organitzant assaigs clínics en oncologia que ja no són del tractament del càncer de colon o càncer de pulmó, etcètera, per localització, sinó del càncer en aquestes característiques genètiques concretes. Per veure si aquest fàrmac va per aquestes. Perquè, esclar, miren el fenotipus ja no de l'individu portador, sinó del tumor, el fenotipus celular del tumor. Ja sabeu la teva opinió sobre els nous anticossos monoclonals que ara estan sortint i que la tassa d'èxit en la població de centres clínics està sent molt més alta que la resta de fàrmacs, precisament perquè, com que sobretot per tractament de càncer, més que la nostra una petita eficàcia ja estan comercialitzats, no sé si... Sí, ahir... Aquest final de setmana ha sortit l'última notícia, un fàrmac, ja no me'n recordo el nom, però s'acaba amb Zumab, és un monoclonal, aprovat per la FDA per al tractament d'una forma rara de càncer,
i llavors miraves l'assaig clínic, bé, el resum de l'assaig clínic, perquè l'assaig clínic no l'he trobat, i diu que vivien 15 dies. No, que el tumor tardava 15 dies més a tornar a créixer. Clar, en oncologia ara hi ha una moda que té tres fronts. Assaigs clínics amb menys malalts, procediments accelerats d'aprovació del fàrmac per pressió social, perquè el càncer és el nou mas, preus elevats, naturalment, i el que en diem utilització de variables subrogades en els assaigs clínics. La FDA nord-americana, dels últims 55 oncològics que ha aprovat, de mitjana augmenten la supervivència 2 mesos. I els preus no baixen de $12.000 al mes. Al mes. Bé, preu anunciat, després el negocien, però ja això d'entrada. Llavors, en oncologia ara hi ha una pressió comercial mundial enorme per la investigació. De fet, a Espanya, l'any passat, a la memòria de l'Agència Espanyola del Medicament, es veia que un 75% dels assaigs clínics fets aquí a Espanya són en oncologia. I això sembla que està passant a tot el món. És allà on hi ha la pressió, perquè hi ha aquesta pressió d'opinió pública i de més. També perquè la indústria farmacèutica ha canviat una mica les seves estratègies. És a dir, al món som uns 7.000 milions, sembla ser, dels quals tenen capacitat de pagar uns 2.000-2.200, de pagar medicaments. I els altres no. I llavors aquest mercat de 2.000-2.200 està molt saturat de medicaments. I esclar, o apretes amb la polifarmàcia, com hem vist, fent que la gent prengui molts medicaments, o et dediques a les malalties especialitzades i apretar molt amb els preus, que és la tècnica actual dels laboratoris. És treure aquests fàrmacs caríssims. El sofosbuvir o Sovaldi ha estat un que té una eficàcia ben clarament demostrada, però amb els oncològics és terrible la poca eficàcia que hi ha demostrada quan surten.